Què passa, catalans? Com anem? Com estem? Com va això? Com va els calores? Ui, el meu nebot m'ha demanat una cosa dolceta, dolceta, dolceta. El meu nebot. Per tant, li faré una recepta que no és ben bé catalana, però bueno, a veure, de vegades hem d'anar barrejant les gastronomies mundials, I surt un flam ben bo, amb una textura, amb un sabor fantàstic. Tanmateix, és una recepta ben fàcil de fer, per tant, pocs ingredients i poca feina. Pim pam, al forno i a jalare. Bueno, hem d'esperar una miqueta que es refredi, Però després ja a jalare. Vinga, va, nanos, xavales i xavales, sense más dilación. Sense más dilación, el que heu de fer és subscribir-vos al canal, darle like, compartir i mireu els meus vídeos. I apreneu, sobretot, apreneu. Aquests vídeos estan perquè aprengueu, ok? Per res més, Res més. Vinga, xavales, adentro vídeo. A veure, per fer aquesta recepta només necessitem aquí 1, 2, 3, 4, 5 ous, una pizca de sal, això és important, La pizca de sal és un tip. Després hem de batre ben batut, aquests ous, I tanmateix després hi posarem el següent ingredient, Simplement el següent ingredient, com podeu veure, aquí és una mica de llet condensada, tant com 390 grams de llet condensada. Tornem a batre tot això, que es quedi tot homogèneo, xavales? Superfàcil aquesta recepta, Després, una vegada està tot batut, li posarem mig litro de leche. Leche de vaca, Tornem a batre, que quedi tot homogéneo de nuevo, y ahora viene cuando lo matan, ok? Aquí 250 gramos de queso mascarpone. Català no té gaire aquest queso, però bueno, és igual. Vinga, queso mascarpone cap al bol. Això li donarà una textura i un sabor que no heu vist mai a la vostra vida, xavales! A continuació, això, el millor és agafar... Així no farem res, nano? Així estarem 4 anys per fer això, El millor aquí és agafar el braço batedor, el braço triturador i el braço triturador fer-ho. Perquè si no estarem anys i panys. Mira, abans del braço triturador hi poso una cullerada de vainilla, extracte de vainilla. Si t'agrada que tingui més sabor d'extracte de vainilla, n'hi poses més, ok? I si no t'agrada, doncs no n'hi posis. Tu mateix, li diu la canya al peix. Bé, simplement triturar perquè el queso es reparteixi. I ara, amb un bol, ja ho veieu, aquí un bolo d'aquests, li poso una mica de sucre d'aquest, com es diu això, aquest sucre cremat, i res, repartir-ho, i després amb un, ja t'ho diré demà, amb un pinzell que quedi ben espès per tot arreu. Així ens quedarà un flam ben homogèneo, veus? Aquí, amb el pinzell, aquest nano, ho va pintant perquè quedi ben repartit. Una vegada ja ho tenim repartit, posem aquí, ja veieu com ho faig, poso la cullera i ja tiro tota la barreja cap aquí, que vagi omplint el molde aquest, ok?
Si me'n sobra, pues simplemente, pues com ja veureu, faré unes quantes flameres a part, ok? I això ha d'estar al forno, jo he tingut una hora aproximadament, ok, a 150 graus aproximadament, i és qüestió d'anar mirant en tant, jo li clavo un pinxo i si el pinxo surt net, pues ja està, ok? El tiempo és el tiempo, ni más ni menos. Jo ja amb calent ja el desmotllo, no espero que es refredi ni res. Bé, això és aquí la peripècia de l'any. Ok? Mireu com ha quedat de maco, Què us sembla, nanos? Què, nanos? Què, nanos? Què? Què us ha semblat això, Us ha agradat aquest vídeo? Que vídeo? Aquesta recepta, Ben fàcil de fer, pocs ingredients, fantàstica, fantàstica. La podeu fer, la podeu fer. Si la feu, que és el que interessa, si la feu, em dieu que tal com us ha quedat, com us ha quedat aquesta recepta, Em poseu en comentaris, oye, avi dels fogons, això m'ha quedat divino. Ho repetiré perquè ha quedat divino, A sobre, em subscriuré al teu canal per recolzar un emprendiment català, que això no li doneu valor, però és molt important, recolzeu els emprendimientos catalanes, i a més, el que heu de fer és fer les receptes, per això està aquest collons de vídeo, Ok, nanos, Vinga, va, hasta la próxima, gracias por seguirme. Hasta luego. Un abrazo, adeu. Vinga, va, nanos, chavales y chavalas, sense más dilación, el que heu de fer és subscribir-vos al canal, darle like, compartir i mireu els meus vídeos i apreneu, sobretot, apreneu. Aquests vídeos estan perquè aprengueu, ok? Per res més, res més. Vinga, xavales, adentro vídeo.